Soc la Maria Palet, la il·lustradora i autora del Conte de Bessones, Gemeles. I avui he vingut amb elles per desitjar-vos a totes i a tots un superbon dia de Sant Jordi, acompanyat de llibres, roses i bons amics. Hola, sóc la Care Santos, sóc l'autora de Ben, la meva novetat per aquest Sant Jordi. És un spin-off de la meva trilogia formada per les novel·les Mentida, Veritat i Por. I el meu desig per aquest Sant Jordi és: deixeu que els llibres us facin feliços. Endinseu-vos en aquests mons certs que ens ofereix la literatura. Molt bon Sant Jordi a tothom. Hola, sóc David Cirici i aquest any he escrit per vosaltres el llibre de la por. Aquest. Aquest Sant Jordi, el llibre de la por. Sóc l'Antonio Lozano, l'autor de La veritable història de Ratolinet Pérez, amb il·lustracions de l'Àlex Somís. Sóc aquí per desitjar-vos un dia molt feliç de Sant Jordi. Mai deixeu de creure en criatures màgiques com el Ratolinet Pérez o altres, perquè sense la fantasia la vida seria molt, molt dura. Gaudiu moltíssim del dia de Sant Jordi. D'acord? Un petó. Hola, sóc la Gemma Lianas, autora del Mai de la vida que seria tirada. El meu desig per Sant Jordi és el mateix que expressa aquesta novel·la, que cap persona amb malaltia mental es vegi estigmatitzada. Hola, sóc la Paula Blumen, il·lustradora del llibre El Club de les 4 M's, i per aquest Sant Jordi m'agradaria que tinguéssim molts llibres, moltes roses i moltíssima creativitat. Feliç Sant Jordi! Thank you.